Les expectatives d'aquesta fira han estat absolutament positives i podem des del primer minut en la presentació d'un estand diferent, purament tecnològic, pensant no en el futur de les tecnologies, sinó el que ja és el present de les tecnologies, i on nosaltres vam presentar un estand a nivell mundial. Per primera vegada nosaltres, i per primera vegada en el món, se presentava un estand en el qual se volia involucrar les noves tecnologies en l'oportunitat de donar una nova imatge amb una altra informació en retorn de la mateixa informació i una projecció a nivell mundial. La veritat és que tots els comentaris i les opinions han estat més que positives. En relació amb el que és aquesta temporada, en principi, amb molta prudència, evidentment, però amb molta prudència, pareix que serà un any bo, un any inclús on podem incrementar el que és el percentatge i les estàncies i les reserves en preu en respecte a l'any passat, però sempre, ho torno a repetir, d'una manera molt prudent i intentar evolucionar amb aquesta forma de fer un turisme sostenible, un turisme apostant per la qualitat i no per la quantitat, i en definitiva, més que positiva, i avui ens hem reunit amb la Secretaria d'Estat de Turisme en totes les representacions, les oficines que té Tour Espanya per tot el món, i en aquest cas per tal de presentar el que és la nostra aposta de futur, aquestes noves tecnologies que ens han d'obrir més portes de les que teníem i sobretot seguir exportant el lideratge que Balears té a tot el món, el lideratge que torna a reprendre amb aquesta nova andadura. I torno a repetir, on Mallorca té de tot, Menorca té de tot, Eivissa té de tot i Formentera té de tot. Cada una amb la seva identitat, però totes conjuntament fent possible que el turisme torni, en aquest cas, a liderar l'economia productiva de les Illes Balears.